Què tal, amigues i amics? Benvinguts una tarda més a casa nostra, a la nostra cuina. Mireu, avui farem un plat molt saludable, val? Us explico per què. Perquè és un plat que és molt senzill, amb molts poquets ingredients i que la base és l'aigua mineral. Rap amb bolets. Mireu, avui, abans de començar la recepta que cuinarem aquesta tarda, val? Hem de preparar el que serà ja la recepta de demà. Val? Demà farem una vedella estofada. Però per aquesta vedella estofada, el que necessitem en primer lloc és deixar-la marinar a la nevera unes 12 hores amb una mica de vi negre, val? A cobrir. Un vi, que no cal que us digui, que després l'utilitzarem per la seva cocció. Val? Així. Val? Cobrim una mica i afegim unes boles de pebre negre, 3 o 4. Les tirem així per sobre. I ara això, ho filmarem i ho posarem a la nevera, el que us deia, val? Mínim unes 12 hores. Vinga, en primer lloc us presentaré els ingredients que necessitem per fer aquesta recepta. Mireu, aquí tenim el rap, val? Un rap que li hem tret les pells, li hem tret l'espina, perquè així serà més fàcil a l'hora de cuinar i sobretot a l'hora de menjar, val? Una mica de pastanaga i una mica de pastanaga que els hem tornejat una mica, val? Li hem donat així una forma xula. Després, uns elements aromàtics, àpid, una mica de puerro, uns granets d'all, farigola i dos ceps, val? Dos ceps que teníem congelats i que els hem trobat per aquest congelador i que els ficarem al final de tot de la cocció. Ara, en primer lloc, el que farem serà... Mireu, això és una recepta, abans us comentava, que és molt senzilla i que l'única cosa que hem de fer és, a través d'una aigua mineral, convertir-la en un brou molt aromàtic, val? Per aromatitzar, en primer lloc, una mica de puerro, els dos grans d'all i les fulles aquestes de farigola, val? Això només ho hem de tindre aquí, enfonsant-se durant un segon. Bé, tenim això doradet i afegim la resta de verdura. I ara, imagineu-se, fiquem també dos boletes de pebre. I ara, imagineu-se, si això és senzillet, que ara ja l'única cosa que hem de fer és mullar-ho amb aigua mineral. Així. Estem fent, si s'hi fixeu, estem fent com una mena de caldo d'aquests de malalt, val? Del dia aquest que tenim la panxa així una mica remoguda i fem unes verduretes amb una mica de peix, doncs aquesta és la intenció. Mireu, aquesta aigua, a mesura que vagi reduint, el que farà serà agafar sabor, quedarà més concentrada, es convertirà pràcticament en una salsa i a la vegada el que farà serà coure'ns aquestes verdures que també les menjarem acompanyant el peix. Fixeu ara, això, aquest caldet ja està molt, molt, molt reduït. A les verduretes li hi queden 3 o 4 minuts i just és el temps que necessitem per coure també aquests llumillets de rap, val? Llumillets sense espina, sense pell, ni res, val? Això ho ficarem aquí, val? No hi posem sal, perquè abans, a mitja cocció de les verdures, hem posat una miqueta de sal i ens anirà bé pel peix, val? I això ho deixarem així 3 o 4 minuts i com a últim ingredient hi ficarem aquells ceps, val? Molt bé, doncs això ja ho tenim, vale? Mireu, només us volia ensenyar, val? Amb la quantitat de líquid que hem ficat, un líquid que per una evaporació s'ha convertit quasi bé en una salsa, vale? I ara ja passaríem a emplatar-ho. Us he de dir que els elements aromàtics els hem tret, val? Aquella miqueta d'àpid, el puerro, els alls, tot això ho hem tret, val? Els últims minuts només hem tingut el que al final ens menjarem, que són aquestes dues verduretes i el rap, vale? I ja ho passem a emplatar, vale? I ja tenim el plat acabat, vale? Amb aquest plat l'única cosa que hi faria falta, com sempre diem, res, serien unes gotetes, poqueta quantitat, vale? D'oli d'oliva, verge extra, així pel damunt, i tindríem ja un plat super saludable, a més, molt senzillet de fer, i un plat que m'agradaria dedicar, ens agradaria dedicar, de fet,
a totes les companyes de la unitat de nutrició de l'Hospital Sant Joan. Mireu, durant un temps vam estar treballant amb elles, val? I aquest va ser un dels plats que vam desenvolupar i que vam elaborar perquè era, doncs, una cocció bastant saludable. Vale? Per tant, avui aquest rap amb aquestes verduretes i bolets va per totes elles, per tot l'equip de nutrició d'allà de l'hospital, perquè també amb aquestes hores la seva feina també és molt complicada. Vale? Una gran salutació a totes, cuideu-se i ja ho sabeu, vale? Queda't a casa i tot anirà bé.